Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la gent TMB. Hola, obrim de nou les portes de la Casa Sonora de la gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. Iniciem una sèrie d'episodis que dedicarem a la greu crisi que vivim relacionada amb la sequera. Comencem. En el primer dels episodis que dediquem a la sequera, hem volgut tenir amb nosaltres a la Noelia Vázquez, que és tècnica de Medi Ambient de TMB i treballa a la casa des de l'any 2018. Bon dia, Noelia. Bon dia, Carme. Per situar els oients, comencem per explicar en quin moment, en quin estadi de la sequera ens trobem avui dia. Bé, doncs la sequera va començar a finals de 2022, quan ja portàvem un any de normalitat pluviomètrica. En aquell moment vam entrar en el que es coneix com alerta per sequera, que és la primera fase, i avui dia ja estaríem en la tercera i darrera, que és l'emergència per sequera. És una fase que s'activa quan els embassaments de les conques internes es troben per sota el 16% de la seva capacitat. D'acord? És cert que podem trobar els municipis, no?, en diferents estats, perquè s'activen en funció de la seva unitat d'embassament, o sigui, en funció dels rius, no?, que abasteixen aquell municipi, però l'emergència és la fase en què es troben més de 200 municipis catalans que engloben, doncs, 6 milions de la nostra població. Déu-n'hi-do. Sí, per tant, seria l'estat general en el que ens trobaríem. Tot i que potser val la pena clarificar, no?, que la xarxa hidrològica de Catalunya es divideix en dos. No? Estaria, d'una banda, les conques compartides, on, per exemple, tindríem la Confederació Hidrològica de l'Ebre, que són les que gestiona l'Estat, són rius que compartim entre comunitats, i nosaltres sempre parlem de les conques internes, que són rius que neixen i tot el seu recorregut és a Catalunya, no?, i desemboquen després al mar Mediterrani. Aquests són els que gestiona directament l'ACA. I que parlem, per exemple, en el cas de l'àrea metropolitana, del Ter Llobregat, per exemple. Exactament. Aquesta seria la nostra unitat d'embassament. En el moment que la unitat Ter Llobregat baixa aquest 16%, es declara l'estat de la fase d'emergència a Barcelona i la seva àrea metropolitana. Crec que estem en un 15, més o menys, tot i les pluges de fa uns dies, vull dir, costarà remuntar això. Si no plou a temps, què notarem, com qualsevol, no ja com a treballadors i treballadores de TMB, sinó com a un consumidor domèstic normal? Sí, exactament, com deies, fa dues setmanes, no?, més o menys, que ha plogut una mica, hem fet una mica reserva de neu, però no és suficient, i lamentablement les previsions no ens diuen que millorarà aquesta normalitat pluviomètrica. El que sabem, si arribem a l'última fase de la sequera, no?, perquè aquesta fase d'emergència l'han subdividit en tres estadis, ara estaríem en el primer, doncs si arribem a aquesta última, sabem que es limitarà el consum a 160 litres per persona i dia, romandrà prohibit les dutxes a qualsevol instal·lació esportiva, el rec també de parcs i jardins estarà prohibit, tant a públics com a privats, inclús la gespa d'instal·lacions esportives també, i no es podran omplir ni total ni parcialment piscines d'aigua dolça. Déu-n'hi-do, o sigui, l'afectació a la vida diària seria important. Sí, de fet, s'ha parlat d'altres accions, de reduir cabals, tancaments puntuals, que la viabilitat d'implantació d'aquestes també dependrà dels municipis, però és evident que hi haurà una afectació, el que passa que encara no podem ni tan sols advertir, no?, de la magnitud i el tipus, perquè ens trobem en una situació mai viscuda anteriorment. O sigui, hem tingut sequeres anteriors, de fet la més coneguda és la del 2007-2008, que a l'inici d'aquesta situació també es feia un símil, però aquella situació ja l'hem sobrepassat. Exactament. Molt bé. TMB és una organització que la sostenibilitat és un dels eixos transversals. Però, a banda, tenim una responsabilitat i una obligatorietat com a empresa gran consumidora d'aigua
de prendre unes mesures concretes. Així, a grans trets, quines serien aquestes mesures? Sí, nosaltres portem molt de temps fent millores per optimitzar els nostres consums d'aigua, però és cert que a finals de 2022, inici dels 23, es va presentar a l'Ajuntament de Barcelona el Pla d'ús eficient de l'aigua, tant de bus com de metro, que l'objectiu principal és reduir el nostre consum habitual d'aigua. Es van definir amb els negocis una sèrie de mesures que busquen la reducció d'un 5, un 15 i un 25% del nostre consum. Depèn de l'estadi. Exacte, en funció de la fase de sequera en què ens trobéssim. I bueno, hi ha mesures, el mateix, d'ajust de cabals, d'optimització de consums, de supressió del rec, alineat una mica amb el que requereix l'administració, i d'altres, no? També doncs, sent conscients que el sector industrial també té un paper important per solvent aquesta problemàtica. Clar. Així com el primari i d'altres, Però aviam m'ha arribat, podem dir, amb els deures fets, tot i que, bueno, el novedor d'aquesta situació que tenim. Clar, nosaltres, com deia, portem molt de temps engegant mesures per optimitzar el nostre consum d'aigua, però sempre creiem que hi ha marge de millora. Llavors, el que sí que hem engegat i estem treballant actualment és un pla global de gestió de l'aigua que esperem aglutini i puguem implantar una sèrie de mesures més a llarg termini que requereixen més estudi i inversió per poder optimitzar el nostre ús de l'aigua. Val. Com a Departament de Medi Ambient, imagino que en els plans de sequera està molta gent implicada, però quina seria la vostra funció? Bueno, nosaltres coordinem una mica, no?, la definició d'aquestes mesures. A nivell global, l'objectiu del departament és engegar i aconseguir implementar accions, no?, per complir tots aquells compromisos ambientals que té la companyia. I en el cas concret de la gestió de l'aigua, doncs, treballem en dos vessants principals, no? Una enfocada en aquest consum, amb el seu seguiment, convenis d'aprofitament d'aigües freàtiques i altres accions, i de l'altra, la prevenció de la contaminació de les aigües residuals que generem. Bueno, el control, no?, de la qualitat d'aquestes aigües que finalment, un cop les fem servir, aboquem a la xarxa. I després accions de formació, sensibilització i de millora d'aquests temes. Val. Parlaves de mesures a més llarg termini. Parlem de 4 anys, 10 anys o encara està per definir? Bueno, en principi el pla que estem començant a treballar s'ha definit fins 2030, vale? però hem d'acabar de veure en funció de les mesures i la inversió quan s'allargarà. Està clar que els plans que es van presentar a l'administració busquen una reducció immediata donada la situació, però la crisi, no? requereix d'accions més profundes i més estructurals. D'acord? La sequera és una situació que ja s'ha donat i sabem que es tornarà a donar. Per tant, hem de treballar en la prevenció i en ja adquirir hàbits i usos eficients de l'aigua ara mateix. Això, fins ara hem parlat com a organització, com un ens global, com a treballadors i treballadores. També crec que heu treballat, de fet, des de Comunicació Interna també hem posat el nostre granet de sorra en sensibilitzar al nostre públic intern, que és la plantilla. Ens pots parlar una mica del que s'ha fet al llarg del 2023, sobretot? Sí, quan vam definir els plans vam considerar que era molt important també fer una mica de divulgació, no?, de quina era la situació cap a la nostra plantilla. Llavors, al llarg de l'any passat vam estar comunicant setmanalment l'estat dels embassaments, vam informar també de qualsevol canvi de fase que es donava amb la situació de sequera, vam reforçar tota la cartelleria en instal·lacions, no?, com les dutxes o llocs on es fa directament l'ús de l'aigua, i també vam treballar diferents articles de sensibilització cap als treballadors. Entre d'altres, no?, a cada article donàvem un parell de consells de bones pràctiques per optimitzar el consum d'aigua a casa. No? Parlàvem d'instal·lació del doble polsador
en els lavabos, reductors de cabal a les aixetes, no? Fer servir aquells programes que fan un consum més eficient d'aigua, a rentadora, a rentavaixelles, etc. I finalment, quan ja van acabar els articles, vam engegar un concurs destinat a les famílies TMB, que vam anomenar Davant la sequera, fes la teva part, i en el que, bueno, otorgàvem un petit obsequi a aquelles famílies que realment poguessin evidenciar un progrés en la seva, en el seu consum d'aigua, no? Una reducció del consum d'aigua. O sigui que va calar el missatge. Sí, sí, sí. No, a TMB som una plantilla molt compromesa i, bueno, sempre que, no, demanem d'alguna manera participació i demanem conscienciació, sempre rebem una resposta molt bona. Molt bé. Aquest any ha pensat continuar amb aquestes accions o de semblants? Sí, sí, o sigui, com no pot ser d'una altra manera, no, la situació no millora, per tant, mantindrem totes les comunicacions que ja havíem engegat l'any passat i, de fet, farem un reforç en accions destinades a contractistes i empreses, no, que conviuen a les nostres instal·lacions, i estem treballant, no, per desenvolupar més episodis d'aquest videopodcast on puguem entrar en més detall de quin és l'ús de l'aigua que fa Bus i Metro. També comptarem amb l'experiència d'un company, l'Eduardo, que va participar en aquest concurs que fèiem menció abans, i ens explicarà, doncs, la seva experiència, no?, aplicant tot de bones pràctiques que ha fet a casa seva. I, finalment, estem treballant també perquè pugui acompanyar-nos un expert de Barcelona Cicle de l'Aigua. Uh-huh. Quin missatge llançaries als companys i companyes ara, aquí mateix, a banda dels que anirem llançant amb els videopodcasts i els articles? Bé, jo crec que en una situació com aquesta, no, es fa evident que l'aigua és un recurs indispensable. De fet, històricament, no, les societats s'han establert i desenvolupat al costat de l'aigua. Per tant, és el moment que tots, no, adquirim hàbits, que ja es converteixin en hàbits d'ara en endavant per optimitzar l'ús de l'aigua que fem. No, és el moment de repensar, qüestionar-nos com fem les coses, quin és el nostre ús de l'aigua. Val la pena que tothom sàpiga quin és el seu consum anual d'aigua, no, i a partir d'aquí poder implantar millores que inicialment sembli que és un esforç donada la situació i després veurem, no, que potser ha estat un estalvi que no havíem descobert anteriorment, no, i no és tant un esforç. Bueno, pues esperem que segueixi calant aquest missatge i t'esperem, bueno, esperem a altres companys de la casa que ens puguin acompanyar en propers episodis. Exacte. Moltes gràcies. I ens tornem a veure aviat.